dins de les tres autors, a l'escenari del Tarambana, dijous vam tenir l'actuació de Glissando, que ens van portar cançons del seu quart disc, Ermites, cançons i Com somiar en meteorits roses. El llenguatge musical, un glissando, és el desplaçament continu del to d'una nota a una altra tocada molt ràpidament. Fent honor al seu nom, els de Glissando ens van anar fent un desplaçament a través de les cançons del seu darrer disc, que és un disc de versions. Així doncs, vam tenir versions d'Odós, d'Antònia Font, de Sopa de Cabra, de Regi Baum o d'en Quimi Portet, entre d'altres. Glissando és un grup que ha aconseguit una maduresa musical a base de treball, ja que fa temps que corren pels escenaris, tenen ofici i van saber fer-se seu un públic que va omplir la sala. El seu concert va estar ple d'agradables contrastos, amb la veu càlida de la Laia Baquer, el saber fer i la contundència musical d'en Marc Sord, d'en Valen Nieto i d'en Charlie Oliver. Movent-se ràpidament d'una nota a l'altra, són un glissando efectiu i volen ser referència.